bé? Anem a veure si tanquem la vesprada del primer dia del curs i lo farem amb Rafael García Molina. Ell va estudiar físiques a la Universitat de València i actualment és catedràtic de física aplicada a la Universitat de Múrcia. La seva activitat investigadora tracta sobre la teoria i simulació de la interacció de partícules carregades amb la matèria. Els seus treballs més recents aborden la interacció de feixos de ions amb materials biològics. Aquesta recerca té importants aplicacions en el tractament del càncer en el que se coneix com a adronteràpia. Com a resultat d'aquesta labor investigadora ha publicat més d'un centenar d'articles d'investigació en revistes de prestigi internacional. Per altre costat, des de fa ja molt de temps, Rafael desenvolupa projectes de física recreativa utilitzant tot tipus de material i recursos, principalment objectes quotidianos, joguets, electrodomèstics, etc., els quals han sigut premiats en diverses edicions de Ciència Nación i Science on Stage. Aquestes activitats de divulgació constitueixen la base d'una estreta relació entre Rafael i centres de formació del professorat, fires i museus científics, així com programes de ràdio i televisió. També és editor adjunt de la revista Eureka sobre ensenyança i divulgació de les ciències i té més de 50 articles publicats de divulgació i difusió de la ciència. Avui es parlarà d'una manera molt amena, amb l'ús d'experiments, del tema de petites enganyifes amb fonament científic. Quan vulguis. Se sent bé? Jo sí que me sent. Perfecte. Jo soc físic, com ha dit Isabel, me dedico a la investigació, també a la docència, i en el meu apartat, en el meu vessant docent, pues, em comença a rascar i vaig a veure com l'arriba als alumnes, com contacte jo amb ells. No sé si m'ho mor. Com contactar amb els alumnes, com contactar amb la societat per a donar a conèixer la ciència que fem, gràcies, per a donar a conèixer la ciència que fem i buscant sempre diversos temes, tractant coses que la gent siguin properes, pues un dia vaig tindre l'oportunitat de que el tema de les pseudociències se m'apareguera i jo no soc de l'àmbit bio, per tant tot el tema de transgenis, tot el tema d'això, oblideu-vos, vaig a canviar de xip, és física, i també vaig a canviar de xip la forma de presentar-vos el tema. Són aquestes petites enganyifes, aquestes que teniu ahir, bueno, les que veurem ara després, i trauré gent del públic, participeu per favor, que és més dinàmic, és més ràpid, a mi m'agrada més fer acció directa. Petites enganyifes que són petites, la veritat és, això no és un timo, no és un engany, és una forma de guanyar-se la vida a la gent, però que té un fonament científic que, a veure si això funciona, qual és? D'acord, que té un fonament científic que són els xerraires, el que podeu veure pel carrer, el paradigma són els trileros, això és matemàtica, a banda de les habilitats. I que, bueno, això és un curs accelerat de valencià-castellà, després d'això ja no n'hi ha més, s'acaba el curs, espero que l'aprofiteu i que se m'entenga. Si algú no entén alguna paraula o algun raonament, m'ho pregunta, m'interromp com vulga, sense cap problema. Entonces jo als meus alumnes utilitzo per a explicar-li física coses que són properes per a ells i em diuen, ah, això sí que ho he vist, tal, i parlem de física. Jo no vaig a parlar de física únicament per a dir-vos que la gent, n'hi ha molta gent que utilitza per a viure dignament, traguem uns diners pel carrer, fent experiments, no, ells no fan experiments, ells fan trucs, mos enganyen, i de vegades és agradable que ens enganyen. Si veieu alguna persona d'aquestes que fa el que fa, no li desmunteu la paraeta, perquè ho fa molt dignament. Això no és una persona que se mereixi estar en la càrcel. Així que calleu-vos, perquè si no l'esteu xafant el negoci, són pocs diners els que guanyen. Així que les persones fan servir ciència sense saber-ho, i el que presentaré serà un recull. En tinc moltes recollides, i veureu, si algú ha vist alguna d'aquestes que m'ho diga, participem, xerrem al llarg de la participació meva, i al final tot és física. Abans han dit biologia, química, senyors, tot és física. I d'ahí cap avall. I això no significa que sigui millor o pitjor, el que passa és que en un moment donat la física ja no pot ficar-se en sistemes tan complexos com la química, les molècules, la bio, però
Som així, la part reduccionista de la física fa que tot intentem explicar-ho. Si no, estem convençuts, vegeu un parell de capítols de Big Bang Theory i veureu com l'autoestima puja molt. Vaig a presentar-vos alguns exemples. Soc jo, en Roma, la meva filla en Roma, no sé si heu vist aquest tipus de substituïts a les estàtues, no s'ha cridat l'atenció. Aquest tipus comença per ser una enganyifa, però està ahí. La gent se queda pasmada, el que passa és que els que sabem ja de què va no ens impressiona tant, però sempre és molt agradable veure que hi ha gent que recorre a la ciència per a guanyar-se la vida. Això se guanya la vida, què pot costar la taula aquesta per allargar el cos, per a relaxar-se? Això són els anuncis de la teletienda, no sé si els he vist, a mi em relaxa molt, perquè és una cosa que comença a repetir, llame ahora porque los dos minutos, i vivim, és una forma de... I trobes aquest tipus de coses, la taula aquesta que te pegues voltes, o segons que te col·loques, t'allargues per a fer-se més alt. Bueno, i on està la ciència d'això? I el milagro antigrasa de Fairy, ¿lo viste el anuncio en la tele? Bueno, ¿on está la ciencia en estas tres cosas que acaben de veure? Yo lo que busco es que ens preguntem, ¿com és possible tot això? I lo puguem entendre mínimament. Produir la reflexió crítica de que la ciència està per sota o per damunt de tot, apareix en totes parts, està permeant tot. Bé, anem a començar explicant, aquesta és la primera volta que jo vaig veure, en Sevilla, totes les fotos són meues. Ho vaig veure en Sevilla, la veritat, jo quan vaig saber en seguida de què anava la cosa, però recorde que la meva dona, que si sabe, no l'ha dit, és un altre dels mèrits que tinc en el meu currículum, Isabel, que està ahí de presentadora, se va quedar així astorada. Això què és? Bé, l'explicació, si algú penseu quina pot ser, com pot ser un tio que estiga ahí, este té cara d'estar meditant, este, bueno, si mireu els anteriors, sempre el color este safrà, la qüestió hindú, mística, bueno, doncs, com és possible tot això? A més que no tenen cara d'estar cansats, jo li mirava a la cara, ell tenia un mirat de prop i no està cansat ni res, este no té de pinta d'hindú, de místic, no té cap pinta de res. Com és possible tot això? Si jo m'incline, canvia el meu centre de gravetat i no està sobre la meua vertical, on me recolze, me la pegue. I els mariners ho saben, els mariners estan acostumats a anar caminant els peus oberts per a tindre un centre, una base de recolzament molt ampla. On està el truc? El truc és obvi, no sé si veieu ahir la plantilla de ferro, tira per darrere per l'esquena, li puja pel braç i la canya aquesta és tota una estructura rígida, ara ho veureu millor. Jo l'he anomenat això, el títol d'aquest experiment, Deriva mística de la física clàssica, l'he anomenat en homenatge, sarcasme, al llibre de Friedhof Capra, el tau de la física, que va vendre milers i milers d'exemplars sobre la quàntica, la física i tal, són el més que guanya la vida, enganyant a molta gent. Aquesta és la part clàssica. On està el truc? El truc és una base, així tenim una base, un ferro que va per dins de la canya, va per darrere i una canyeta i una cadireta on s'asseu l'home. Este és, en Roma, aquest estiu que hem estat, la pizza de Nabona, l'home este, però observeu, jo això ja l'havia vist, el que passa és que mai no l'havia captat en la càmera. Se cansa, estar dues hores així, es cansa, que anem a la solanera que cau, i té un company, que és este, que està sempre a prop. Per si algú se fa una foto amb ell i no li dona diners, li dona la vara fins que li deixa diners, i té que donar-li diners, perquè és una forma honesta de guanyar-se la vida, no furta a ningú, no tima a ningú, no enganya a ningú. Així que, en un moment donat, este va i li posa una funda negra. Se fiquen els dos. En este no, perquè només que n'hi ha un, però si n'hi ha dos, la funda negra està en ells dos, traginant, tiqui-tiqui-tiqui-tiqui, continua l'evolució, me vaig quedar al costat i pim-pim-pim, foto-foto, i un d'ells està eixint l'altre, i han eixit els dos. Què queda dins? El muntatge, la passó del que hi havia dins, física, centre de gravetat, perquè l'home se mantinga. Jo me recordo que hi havia una dona, mira, ahí està en un altre lloc, estava ple, Roma i Barcelona també, i en altres ciutats com és, i este és el soci, té ahí tota la qüestió per a transportar. Me recordo una dona anglesa que se li va acostar a l'home este i li preguntava al de baix, for how long are you here? Quant de temps estàs tu aguantant la canya? I la dona sí, anglesa, americana, era més simple que els anglesos, americana, li estava preguntant, però quant de temps estàs aguantant la canya? I se creia que estava aguantant-lo. I l'home ni li contestava ni res, no sé si ho entendria o s'aguantava el riure.
Això és física, i ja està. L'explicació, però la donen els mateixos hindús. Així està l'hindú sentat en l'aire. Bueno, aquí tenen l'explicació, l'hindú sentat, i aquí un esquema, sentat, una espècie de cadireta, la cadireta, i ara, si podem, anem a veure un vídeo, Secret of Levitation in India, no sé quant, tinc dos per a posar. Després de veure això, busques en internet, i resulta que, afortunadament, internet explica moltíssimes coses. Jo no sé com se connecta això, però espera que un de... Tinc que aixir d'ací, i anar a... És que no sé en este com se fa la, la connexió. Un dels dos... este mateix. Pensa que reproduirà. Dura molt poquet. Esto es en la, un mateix hindú. Secrets dels yogis. Parla com Apu. As the yogic demonstrator climbs back down to earth, the means of his suspension becomes clear. Lo está explicando. Beneath his robe, there's a sturdy steel rod which runs down his sleeve to a chair on which he sat. The whole contraption is anchored in the ground. This rod takes the weight of the person completely. And this is the trick that they have been using all along for hundreds of years. Have been using for a long hundreds of years. És una cosa antiga, coneix, sense saber física, però saben que no s'han de caure, han de tindre alguna base, algun suport físic per a fer aquest tipus d'experiment. Bueno, ni a més, ja dic que no se tracta de desmuntar-li la paradeta a aquesta gent en absolut, és únicament explicar-los entre nosaltres, i si lo veieu, pues sigueu còmplices, no... A veure com va este... Ahí está. Continuem. Bueno, esta és l'explicació d'allargar-se el cos, no cal, això és antic, com estic explicant les tres primeres interrogants, com s'allarga el cos? Penjant-se dels peus, no fa falta el llit este elàstic, el llit de la teletenda. Jo recordo un senyor que vam visitar en Ronda, que ell se penjava del coll, el metge li va dir que se tenia que posar una cosa, aguantant-lo del coll, però tenia problemes de vèrtebres. No volia ser més alt, sinó problemes de vèrtebres. I llavors li deia que tenia que aguantar-se del coll. Perquè així la columna vertebral se distendia, no tenia que suportar el seu pes. O sigui, això d'aguantar-se... Així està la meva filla, que podeu fer vosaltres l'experiment. S'alceu de bon mar... Bueno, s'alceu com s'alceu, dona igual. A les 7 del matí o a la 1 del migdia. En alçar-se, aneu a una paret i poseu un llibre com este i marqueu en la paret, o poseu un paper pegat en la paret per a no embrutar la paret, i marqueu una ratlleta i sabeu l'altura que teniu quan s'alceu. Què passa al llarg del dia? Que el pes del cos, la gravetat, està fent que nosaltres pesem i no només actuem contra el terra, actuem contra les vèrtebres. I les vèrtebres tenen, entre vèrtebra i vèrtebra, hi ha aquest disc cartilaginós. I el disc cartilaginós té col·làgen. Ah, sí, sí, ho noto en este. Té col·làgen i el col·làgen té aigua, perdó. I l'aigua, amb el pes, se va anant fora del col·làgen. I al cap del poquet temps, en una hora, ja ha perdut 2 centímetres o 1,5 centímetres. Però si voleu fer-lo quan s'alceu, aneu a passejar i en tornar abans de dormir, després d'estar tot el dia d'empeus, torneu a mesturar-vos com se mesturava la meva filla i veureu que hi haurà una disminució d'aproximadament 1,5 centímetres o 2, depèn de la persona humana, cada un és diferent. Però tot això transcorre en la primera hora. Si s'agiteu a dormir la sesta, ja esteu descansant la columna vertebral d'aquesta pressió. Per tant, quina necessitat n'hi ha d'aquest llit meravellós? Doncs, si la gent té espai en sa casa, tens per a gastar-se, endavant. Però al final una bona sesta lo soluciona tot. Física, la
gravetat, la força de la gravetat està pressionant, és com si deixeu, no sé, estos matalassos, matalassos en castellà és somiers, colchones, si damunt d'un matalàs d'estos de goma espuma, deixeu un objecte, en el temps, aquest objecte va aixafant-se, el matalàs, no, l'objecte va aixafant-se i reduint-se la seva altura. Així que ahí no n'hi ha cap misteri, essencialment, física sobre la columna vertebral. I el miracle de Villarriba, Villabajo, de Fairy, heu vist els vídeos. Bueno, l'anunci, ja fa temps que no ho fan, o jo que no veig la tele en aquesta franja horària, però si veieu, si se'n recordeu de què anava el tema era, a veure, crec que este va bé. En las fiestas de este año, los de Villabajo, hartos de llegar siempre tarde, han espabilado. Atentes, ahí. Ahí. Oh, Fairy. Fairy no me, bueno, de seguir no me interesa ya. Eso de que deixes caure una gota. Bueno, ¿cómo se fa a callar esto? Tinc anuncis en rus i en japonès que bàsicament és la mateixa història. Deixes una goteta de Fairy i el Fairy fa el miracle anti-Grace. Fa que el Grace desaparega. Si heu escurat, fregado, algun plat o alguna paella, veureu que no és tan senzill. Sobretot quan se queda enganxat el socarrà tan saborós. Bé, doncs aquí tenim un platet que va simular la paella té aigua. Mira que bonic que se veuen les zones concèntriques. Anem a posar brutícia. Moltes d'aquestes coses les podeu fer. Brutícia, porqueria, és pebre blanc. Clarió, tiza. O canella. Està brut? Veieu brut? Ara, això, si algú té un poc de vista, la gent que és els sanadors, aquests que tenen un plat ple, anava a dir un plat ple de pebre negre, aquesta que és un... una frase valenciana, un plat ple d'aigua i oli o alguna coseta que dius, tu normalment sols ser una persona d'ètnia gitana, no passa res, i la gitana li diu, tu estàs molt mal aquí, tu tienes que venir, i toca el tal, i no sé el que passa, la veritat és que no me'n recordo, me l'han contat moltes vegades als alumnes per a curar el mal d'ull o alguna malaltia, toca i l'aigua se queda com està, i dius, tienes que volver la setmana que viene, va, 20 € o 30 euros o 15 lo que dona de propina de contribució i ve la setmana que ve i toca con el dedo i no passa res. I arriba un dia i la senyora ja s'ha donat compte que ja la cosa no pot allargar-se molt, diu, toca el plat i va a veure què passa. Toca i no és en pebre, crec que ho fan en oli i l'ataca d'oli s'escampa o canvia de forma. Què ha fet? Que a lo mejor mentre li donava la mà al home, mentre li donava la mà, a lo millor l'ha posat un poquet de Fairy, aquesta no sé si és Fairy o marca blanca, de detergent, un poquet, que no se nota res, és que m'estic netejant. I va, vinga, toca Ramon, a veure què passa. I toca, i el miracle anti-Grace, a veure què passa, perquè m'he posat molt poquet o perquè és marca blanca. Però veieu que recula, entonces si ho fas i ja ho tens molta experiència, és una qüestió de tensió superficial. L'aigua té una propietat, tots els líquids tenen una propietat, que és tensió superficial. Un detergent, entre altres coses, el que té és un surfactant, un producte que redueix la tensió superficial. Si això està tens, l'aigua està tensa, tot està igual de tensa, doncs la porqueria se queda ahí, la ronya se queda ahí. Però si en una part jo la toque i redueix la tensió, el surfactant redueix la tensió, la resta d'aigua diu, m'han tocat aquí, aquí estic la tensió més reduïda. L'altre diu, ah, doncs jo, i s'endú tota l'aigua cap allà reculant. Com si punxareu una membrana de tambor, de tabal. Si punxeu una membrana de tambor o en un globus que està tens, si en aquest globus que està tens jo reduïs la tensió superficial, com la puc reduir? Punxant, si la reduïs, el globus fa, si lo mireu en una càmera ràpida, fa, sí, que trau cap a tots els costats. Doncs això és el que fa el miracle antigrasa.
tindrà més coses, però això que s'ensenya de que el frotar se va acabar, no, cal restregar. Potser haya canviat un poquet l'experiment també perquè el projector este que diuen que ja no s'usa, és cert que no s'usa, entre altres coses perquè dona molta calor, molta, molta calor, i la tensió superficial dels líquids canvia amb la temperatura. És una propietat que canvia la temperatura i potser no funciona igual, bueno, funciona quasi igual, però l'espectacularitat que jo l'he fet i fa rum, se tira tot cap arrere. Fairy, certament, he de dir-lo, Fairy és que el detergent que per experiments amb sabó líquid és el que millor funciona. Per què? Perquè tindrà més proporció de sabó que d'aigua, ja està, o de glicerina, per a fer pompes, bombolles de sabó, per això, Fairy és el millor, però com diuen per ell, cal valorar el producte en relació a qualitat-preu. Hi ha altres que per l'altre preu te fa la mateixa feina. Així que anem a guardar això. Com l'he fet jo? En una placa Petri, que se'n diu, que és una placa gran o xicoteta, però al final podeu agafar qualsevol recipient transparent, si voleu fer-lo en classe, és que sou del gremi del Clarió, el gremi de la tiza, si sou d'aquest ambient, ho feu en un platet i se projecta, si no, la gent mirant i queda molt xulo, perquè pots treure un voluntari i tu toca Manolito, que no passa res. Ah, vale, tu. I normalment si traieu el xiquet, que saps una mica més cohibit, el que està més arraconat, vinga, tu tal, i ja, o l'heu pactat, està pactat amb ell, o sense que ell s'entere, li heu restregat el dit en el producte màgic, o en un furgadents, furgadents, que tenia jo per així, o un furgadents, tu pots donar-li, tindre 3 o 4 furgadents preparats, furgadents això, furgadents, tindre 3 o 4 furgadents preparats, i un ja té la taqueta de Fairy, detergent, i al que te convé fer-li la gràcia, li dones el furgadent en la taqueta de Fairy, a l'altre, al macho alfa de la classe, no se menja un torrat, ese voluntari, el macho alfa, toca, vete, senta, no, sense humillar-lo. Però marcant qui és qui. Ah, vaig a buscar això. Bueno, vaig a apagar això que dona calor, Continuem. Ah, tinc que canviar. Bé. Bueno, ja hem entrat en farina dels 3 primers dubtes. Com és possible això? Perquè n'hi ha ciència darrere. La ciència és capaç d'explicar aquestes coses. No cal que sigueu científics, alguns no sereu científics, ni falta que fa, però almenys que no tanqueu finestres en el cap de tindre un esperit crític, reflexionar, com és possible això? Doncs igual que se plantegeu com és possible això, se podeu plantejar com és possible que un no-res diluït en milions de litres o milions de molècules tinga poders. És impossible. I el de la memòria de l'aigua, estic parlant de productes homeopàtics, i tantíssimes coses, reflexionar i tindre una opinió formada, no la que ens transmet una colla, m'ha dit el meu amic, me tira jo 5 anys estudiant una carrera perquè vinga un que l'ha contat, el seu tio, per favor, anem a parlar, com dient abans, entre parts, entre parells. Un músic, un Von Karajan, està mort, no se posa a discutir de música en un principiant que està aprenent a dur el ritme i coses d'aquestes. N'hi ha diferències. No som tots iguals, encara que tinguem els mateixos drets, etc. No som tots iguals. En temes de ciència, qui vulgui ser igual, que passi pel seminari i faci el que ha de fer. I al final que tingui l'opinió formada. Necessito una persona que tingui voluntària, primer voluntari. Esta refot, una persona de vosaltres. Si és possible que tinga fantasia, que l'agrada tindre el cap ben moblat, l'agrada pensar un poc més d'allà. Vinga, ja. Vinga, doncs mira. Una altra cosa, si algú està fent un experiment d'estos, que se fan en fires de ciència, que no... Vine, vine, per favor. Que no... En castellano, sí. Vine. Que no li desmonte la paraeta. Mira al públic, mira, vine, vine, mira, mira. Saps, veieu, així no sé si veieu una... Veieu un ninotet, alguna cosa, o ens posem allà davant, vine. Vine, ven. Posa't ahí. Posa't. I no te vagis a caure. Veieu tots el ninotet? Ara ella, la fantasia te va ajudar a que si veus n'hi ha un fil, hilo, invisible, però només que ella i jo podem veure aquest fil. Un fil, un hilo.
l'agafes, només que lo notaràs pel seu efecte. Agafa i tira cap avall suaument. Suaument. Tira, tira. Tira, tira. Mira, mira. Tallem. Espera. Agafa, agafa, agafa. Agafa, agafa. No los agafas de, perquè se puja. Espera. Talla tu, talla tu. Talla es corta. Però podem aguantar-lo ahí. Corto. Sí. Espera. Això abans se feien les fires de... L'has aguantat tu? Aguanta, eh? Ara, a poc a poc, solta, que se quede enmig. A poc a poc, eh? Solta, eh? Ai, ai, quita. Aguanta, aguanta, aguanta. Bueno, els que esteu de lluny, molt separats, possiblement veieu el que estiga passant. És grafè, no, eh? És un fil de grafè. És un material molt... és superpotent. El que està molt a prop no s'entera, no s'assabenta. Ella, t'has enterat del que estic fent? Els que esteu de lluny, possiblement sí, veu millor el bosc, el que està a certa distància, que el que està en el sabre tapant la cara. Si algú vol provar, podeu provar per allí o no. És aigua, ara fes-lo tu. Apreta, apreta. Ai. Ah, la cara. Aquests són experiments... Oh, ah. Són aquests experiments. És un bussejador cartesià, un bus, que s'apreta ahí i el que n'hi ha dins és un objecte, jo lo faig en una milipipeta, milipipeta, la talla per ahí, la milipipeta, la posa així, no sé si es veurà, la talla per ahí, per a que li pugui entrar l'aigua. Té una mica d'aigua i una contrapès. Això és el que tenen els humans, els pulmons ple d'aire en el Mediterrani. Si te quedes en la boca inflada, sures, flotes. Si expulses l'aigua, principi d'Arquímedes. Si n'hi ha poc fluid, poc líquid desplaçat, la empenta, l'empuje, és menor. Si hi ha molt líquid desplaçat, l'empuje, l'empenta és major i flotes. Això són la bufeta natatòria dels peixos, la vejiga, els submarins, etcètera, etcètera. Això per a tu. Talles per ahir el tal i ja tens. Però se pot fer... Gràcies. Se pot fer una boleta de paper d'alumini, que és la que jo vaig començar a fer-lo poner a un xiquet. Una boleta de paper d'alumini. La arrugueu com si fos un cigró, garbanzo. Quan la teniu arrugada com un cigró, què n'hi ha dins una boleta de paper d'alumini arrugada? Plex d'aire, aire, aire. I aquest aire és el que fa que flote. Teniu que controlar que no flote molt, que no sure molt, perquè si no, per molt que apreteu, l'aigua no entra. O sigui que entra, bueno, entra però no tant. Entonces és una qüestió de jugar. Però és principi d'Arquímedes. I això ja era conegut en el segle XVII i abans. Els firaires, la gent que anava a les fires, usava, no n'hi havia botells de plàstic, la botella de plàstic se fa millor en una de parets llises. Parets llises. Són ideals. Les que són d'aquest tipus de paret no funcionen tan bé. I la botella no és necessari que estigui plena del tot, però si està plena del tot és millor. Per què? Perquè si està semiplena se nota com apreta. En canvi, si està plena del tot no se nota, i el que està davant, i si tragueu un xiquet, la cara d'alegria que té un xiquet quan fa això, és que, bueno, ella, la cara, si l'heu vist, jo és que ja, de sorpresa, alegria, ser còmplice, i després això, el bo és que se pot repetir, però n'hi ha ciència, i això són enganyifes científiques que se feien en firaire, arribaven com els de l'oest. Senyores, l'elixir maravilloso crece pelo, tal. Pues arribava i feia aquest tipus d'experiments. Així està una botella de vidre i com se comprimix la botella de vidre, que no se pot, en una membrana elàstica, en una membrana elàstica s'apreta. També se pot fer una botella de vidre en un tap, apretant, n'hi ha moltes formes. I si voleu provar en un sobre de ketchup, maonesa o qualsevol producte, un sobre, que el que té dins del sobre que és aire i el producte, el sobre és així, vist de perfil, i quan s'apreta la botella la pressió comprimeix l'aire un poquet i si està ben calibrat el sobre, que n'hi ha molts que funcionen, el sobre s'afona i se solta i puja i podeu passar una estona agradable entretenint la gent i fer-los parlar de ciència, però és una enganyifa i si diu bussejador cartesià no perquè Descartes, Descartes, els que hem estudiat francès, no perquè Descartes lo explicara, sinó perquè té una explicació racional. Aquest és el nom. En llatí, els antics també l'anomenaven ludió, del llatí lus. Jo, anem a divertir-nos, a enganyar-nos
En la ciencia. Continúen. Yo tenía un... el fakir, Gita ten, en el Gita Cloud, ¿lo viste? Ahí está, me espancho, este me tranquilo. ¿Qué misterio es ese? Pues misterio ningún. Perdón. Así tenido, esta es la nueva filla, la de Dal, chicoteta, y la de Baix, la filla gran. Y los dos han estado ante nosotros. Han sobreviscut. Han superado la prueba. Eso es un Gita Cloud que van a hacer en la Universidad de Murcia. Y no les va a pasar res. La noticia en Murcia va a ser que se va a gitar el que era ministro, comisario europeo de la ciencia, fa anys. Y la noticia en la Universidad de Murcia era, la Universidad de Murcia diseña una cama de clavos. La cama de clavos no la diseña ninguno, eso es una cosa del año de la picor. Pero como estaba agitado el ministro Potocnik, comisario europeo, ¿qué pasa? Todos sabeu que si aneu en la sabata, y teniu una pedreta, os fa més punyeta que la... Pero si la sabata está plena de pedretes, chicotetes, molt equiespaciades, llévenme la sabata. En la playa, si está plena de pedretes, equiespaciades, no noteu res. ¿Por qué? Porque el vostre pes está repartirse entre moltíssims punts de suport. Per tant, cada punt de suport, o cada punt on se recolza el peu, está fent el teu pes dividido entre, así creo que había 2.000 o así claus. Una miseria. Bueno, pues ese experimento del Gita Cloud, es fakir, tal, con el que se travesen la galta, sí que tienen. Pero eso no es misterio. Si voleu hacerlo en casa, pues así me fue yo un Gita Cloud de butxaca. ¿Qué es eso? Pues eso es un papel, chinchetes. Moltes chinchetes. ¿Sabes lo que son las chinchetes del suro? Moltes chinchetes, se le puso un otro papel por el baix para que no se caiga. Totes a la mateixa altura, aproximadamente. Y podeu hacerlo, si lo fue muy gran, muy gran, muy gran, pues igual se podría sentar a una persona, pero no vale la pena. En un globus, que yo tenía por así un globus fa un moment, saque good. Si lo fue en un globus, pues no lo habría de esclatar. Yo avanzo lo probar, pero igual ahora se me han... Bueno, también la gracia de la ciencia es que a veces no funciona a la primera, hay que repetir. Pero si lo hacemos en un globus, pues tanto, pero igual, veo que estoy apretando. Podría apretar más, en un momento dado te esclatará, no, pero veo que estoy apretando. Bueno, pues no pasa res. ¿Por qué? Porque para punchar un globus cal fer una presión determinada. Y la presión determinada, una agulla tiene que ser muy finigua para en res esclatar. Pues aquí en compte de una agulla, tinc 40 agulles que me ayudan a Isabel a posarles. Pues tenía que hacer molta més pressió para que esclatara. No pasa res. Lo que sí que pasa es, el problema es en seure, en cuando se asenta una persona, de que posa les mans, y cuando posa les mans, está descargando todo el seu pes damunt únicament de la mà. Eso es presión física, una engañifa. Pero yo he hecho una persona feliz y digo, chapó, pero la gracia que has tenido ferla, por hacerme pasar una buena estona, un buen rato, por pasarlo en tú, y porque la explicación no te queda donarme la él, que me pasa pensar a mí. Continúen. Bueno, el truco de la corda, así tengo una corda de este que levita. Esto, así tengo la corda, pero pareu atención en que donde está la corda tocan la flauta, este. Ni a vais esta extensión. ¿A dónde está el truco? El truco está, aquí está levitante el hombre, este. El truco está que vais, mira, siempre viene una estora, una estora, una alfombra. Vais ni algún que está tirán de la corda capa vais para que parezca que desaparéis, la anterior, así ni una corda enrollada y para que parezca que desaparéis porque está montan, pues tira capa vais de la corda. Y fa pujar una estructura rígida que está bien anclada, bueno, bien anclada, bien guiada per terra y que te que soportará al individuo. Y eso está explicado en los libros de magia, tal, pero eso es física, no, es imposible levitar. La pregunta es, ¿cómo es posible eso? Mentira, no, no puede ser. Vas a buscar una explicación racional. La explicación racional no puede ser, es que no es que te truque.
chapó per la gent del turno, nosaltres diguem explicació. Fa falta, l'evitar és impossible. Ni tan segons els místics. Continuem. No sé si heu vist abans, en algunes pel·lícules abans se feien escenes com aquestes. Teatre, això és la tarima del teatre, així està el públic. I se veia, per exemple, en escenes del tipus de Don Juan Tenorio, o de Giovanni, de Mozart, un personatge lluitant amb espasa, amb un espectre, un fantasma, i el fantasma se veia com se li atravessava l'espasa, zah! N'hi ha una escena famosa d'una pel·lícula de Casper, crec que és, Casper, un fantasmeta, que estan revolotejant molts personatges així antics, revolotejant i li fan diablures i no les passa res. Com és possible que el públic veu que aquest personatge humà està lluitant contra un fantasma? Què passa amb el fantasma? El fantasma no és més que una persona humana real que està molt il·luminada, molt, molt il·luminada, i la seva llum, la llum que se reflecteix en un espill. I un vidre és transparent al mateix temps que reflectant. Si no, quan mireu els escaparats, quanta gent va pentinar-se als escaparats? A veure si ho... Està pentinant-se i està mirant darrere el monitor de televisió o l'oferta del dia, perquè el vidre és semitransparent, deixa passar la llum i reflecteix la llum, depèn d'unes condicions físiques. Doncs així està, així està l'observador, està aquí, l'observador veu la part transparent a la persona, i tant, la part transparent, i la part reflectida, diu, la llum que és dels peus, la llum que partix dels peus de la persona de veritat, rebota en el vidre i l'arriba ahí, sensació de l'ull, com si me vinguera de directament, i és aquesta sensació. Doncs això se pot fer també, com és possible que n'hi hagi una flama dins de l'aigua? La flama, si la veieu, està dins de l'aigua. Doncs molt senzill, és el mateix, el vidre, un got d'aigua, aigua clara, aquí, i un ciri, una vela, una espelma, ahí. La llum del got traspassa el vidre perfectament, l'arriba a l'ull. La llum del ciri rebota i l'arriba a l'ull. La sensació és que m'estan arribant dues coses al mateix lloc. Això s'anomenava, això s'anomenava el Pepper Ghost. Pepper no pels Beatles, és Pepper, perquè l'individu que el va inventar s'anomenava Pepper. I va ser un èxit en Londres. Se va forrar el tio que va patentar ese, perquè no se revelava només que a l'empresari que feia el negoci. Després algun espavilat se va donar compte i va començar a reproduir-lo. Houdini i tota aquesta gent de la màgia se dedicaven a fer creacions pròpies i no les revelaven perquè d'ahí depenia la seva subsistència. I va ser famós. Ara ja se fa tot en ordinador, totes les truculències, però la veritat és que l'enginy està ahí. T'enganyaven, t'estan enganyant i t'estan cobrant diners per aquest engany, però és un engany satisfactori. A mi m'agrada que m'enganyen, i quan jo vaig a un truc de màgia, de vegades els mags que es coneguen, vols que t'expliqui? No, me lo expliques, me mates la il·lusió, no vull que me lo expliques. I quan hi ha un container, explícamelo, explícamelo, el mago el mira així i diu, estàs demanant que te mate la il·lusió, perquè quan sàpigues com s'ha fet, ja mai més voldràs conèixer o estaràs atent, i el que és pitjor és que se va a més de Tontainer Bocassa, que va contant-se-lo a tot el món, i cal respectar aquests secrets. Bé, el caminar damunt les brases. Heu vist moltes vegades això de caminar damunt les brases. Ahir també n'hi ha molta física. Ens estan enganyant, estan compartint un moment amb nosaltres, cal caminar de pressa. Bé, l'explicació que s'anava abans és que quan estàs caminant estàs suant, i aquesta és la falsa, i aquesta suor, la suor dels peus, hi havia gent que se banyava els peus en aigua, diuen que era, ho dic perquè estigueu assabentats, igual que quan tireu una gota d'aigua, una gota d'aigua damunt d'una paella calenta, la gota està per allà i diu, no s'evapora. Per què? Perquè la gota d'aigua s'evapora un poquet, i aquest vapor que queda entre la gota i la paella, aquest vapor és un excel·lent aïllant tèrmic. Aquesta és una explicació que us donava, no és aquesta l'explicació. L'explicació té a veure amb la conductivitat tèrmica, propietats tèrmiques del carbó, de la cendra, la ceniza. No entrem en detalls, evidentment cal passar de pressa, perquè si te quedes molt de temps, al final
Antes que pim, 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 anar corrent i evitar que la superfície de contacte sigui molt gran. Quan més de pressa corregues, poc temps. I quan més poc recolzes el peu en compte de fer així, passa de puntetes. Això és una explicació científica que se pot raonar i a més estudiar en fórmules, coses d'aquestes. Bueno, a mi això m'encanta, aquestes fotos són meves, l'anterior no. Esta no era meva, esta és d'internet. Esta foto és meva, esta és de la fira del meu poble, Sant Vicent. Jo soc de Sant Vicent, treballo a Múrcia, però és així. I si el veieu a la fira, no li desmunto la paret a l'home. El premi és tirada 50 cèntims, llanceu una moneda al plat. Necessito un voluntari o voluntària. Jo no soc partidari de dir el doble gènere. El gènere se marca per marcar la diferència. Quan no se diu el gènere, en valencià, en castellà, les llengües romàniques, s'entén que som tots. Així que un voluntari, per favor, que vulga jugar-se 50 cèntims i se du, jo què sé, una botelleta de whisky fals o el que siga. Ha de llançar una moneda a este plat que jo tinc així, des d'una certa distància, així, al plat, i si se queda en el plat, premi. Si no se queda en el plat, aperto la moneda. Qui vol ser voluntari? Dic jo, hi ha algú? Vinga, passa el temps. Vinga, que no sigui la primera filera. A veure, tu, voluntària, sí. Per mirar-me, això com el col·legi, tot quan diu voluntari, a mi això m'encanta, perquè és un senyor que està ahí, i al final sempre va la parella, tu monedes, tens monedes? Jo te presto la moneda. Posa't ahí, m'entens, no? Sí. Sí, vinga. No, no, posa't dreta, posa't dreta. Ahí dalt, perfecte. 20 cèntims t'ho dona igual? Dona igual. Tens que fer que se quede ahí. Pots llançar-la com vulguis. No tinc res de punteria. Fotre, la psicomotricitat fina no la tens... Bueno, bueno, inténtalo. Igual la sort del principiant. Te la posa més a prop. No sé jo si serà pitjor, eh? Vinga. Vinga. Acaba de perdre 50 cèntims. En la fira te donen moltes oportunitats. Podem estar... compres un bono de 10 tirades, però anem a deixar-lo... Vinga. No n'hi ha manera. És impossible. És impossible. L'última oportunitat, com te dius? Marina, vinga, a veure si guanyes premi. És impossible, en física, gràcies, és impossible, és impossible. I això, no te frustres. I això té que veure en la física. La física n'hi ha una llei de conservació que es diu conservació de moment lineal o conservació de quantitat de moviment. Si una cosa està movent-se cap allà, aquesta part de moviment que té cap allà la manté. Doncs si aquesta cosa és la moneda que està movent-se cap allà, després del bot, vol continuar movent-se cap allà. Per això ha de ser una col·lisió elàstica, dura, que rebote. Si fos blana, d'arena, se quedaria, clar, o plastilina, ha de ser dura, perquè se mantinga aquesta tendència a moure cap allà. I n'hi ha gent que diu, jo faig i la llance cap a molt parabòlicament perquè caigui així. I no té component cap allà. Però és que si ho llancem molt així, l'aleatorietat en la qual cau la moneda farà... I l'home se guanya 50 centímetres, 50 centímetres, tota pedra fa paret. I caixa. De vegades guanya algú, el producte que tinga, l'altre serà més content, jo què sé, en un Bob Esponja, d'això és gegant, que faci una Bob Esponja. Jo quan veig així la parella de nòvios, que va el tio, però tu te'n regales, el nòvio posa una cara i quan arriba, o l'hamburguesa gegant, esa hamburguesa gegant, què faig una hamburguesa? Doncs vale, això és la fira que posen en Sant Vicent, ahí en, si sou d'Alacant o de la contornada, la fira que posen tot el any. I l'home se repeteix i està, i se guanya la vida. Este és magnífic. Poal, cubo d'alumini, pilotes de fusta, madera, dures. La gràcia està en llançar la pilota, tres pilotes, i s'han de quedar les tres a dins. Aquí està el tal, pega. Què penseu que passa quan pega? Si és elàstic, si és elàstic. Quan jo llance una cosa que és elàstica, si això és el poal, lo llance i rebota. Doncs quan se llança la pilota, quan se llança la pilota,
fora, chaval, desesperat. Cloc, fora. I se pica. Jo, pum, jo tinc punteria. I no n'hi ha manera. Pues això, que és un truc de firaire, de poble, una enganyifa de no sé quants cèntims, l'àtar 2 euros tirando por detrás, bueno, lo de les llandes està ahí darrere. És una altra cosa, ara després parlarem d'això. Però això l'he vist jo en un parc d'atraccions, el de Warner de Madrid, o sigui, un parc d'atraccions de categoria, entre cometes, que no és una fira de poble. Però és la gent que està vivint d'això, te fa una enganyifa, te fa passar 10 minuts, un quart d'hora, depèn dels diners que vulguis gastar-te, entretingut, i al final te vas perdent 2 euros. Això no és perdre més. Però l'home està aplicant lleis de la física, perquè no te posa un poal, un cub, no te posa que siga planet perquè rebote i se quedi mort. Te posa un poal dur. No utilitza una pilota d'estes com les de malabars. Ara veurem on s'utilitzen les pilotes de malabars. O paregudes. Utilitza una pilota dura perquè rebote. Cloc, cloc. Este. Ah, no, este me el salte. És que este encara no sé. Tirada. L'home se guanyava la vida clavant claus. Un clau i un martell. Tirada, 2 euros, clavant una puntilla de 3 golpes. Una puntilla és una punta d'ester de les obres de quan fan els andamiatges, quan fan els andamis. Una punta de 3 golpes, ploc, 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 te llevas la botella de whisky. I el tio agafava el martell està ahí, no sé si el veieu, el martell feia ploc, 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 i la punta feia ploc, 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 i se clavava. Arribava un altre individu que no sabia el truc o l'habilitat, li pegava la primera punta, entrava la segona i la punta se doblava. Ese tinc que estudiar-lo, encara no tinc clar. Este d'aquest any passat, d'aquest Nadal, de molt justet. L'home estava dient, per 2 euros, durant 5 hores, la de persones humanes que passaran per davant. Si no és que un de cada 200 persones para ahí, l'home se guanya la vida. Però tinc que estudiar-lo, este el tinc així. Bueno, este és el de tirar la llanda, les llandes, les lates. No heu vist que si tires tal, premio a elegir, 3 pelotes, 2 euros, este és el que estava en l'altre. La lata és per detrás de la tabla, si li pega el colp i se cau la llanda, les 6 llandes per darrere, no han de caure i quedar-se ahí, cloc, sinó cloc, i caure de darrere, se du el premi. Bueno, ahí s'utilitza una pilota, una bola, no sé si la veieu ja, és blaneta. Per què? Perquè en este cas interessa que la bola no rebote. En física, si la bola rebota, fa més mal que si se queda pegada, encara que no lo cregueu. Si rebota el projectil, pupa. Si se queda pegat, semipupa, perquè és la meitat de pupa. És físicament la meitat de pupa. Bueno, doncs utilitza una bola blaneta. I a més té un truc. Això ja no és física, és que el que no se veu, i està a l'altura de l'ull, el que no se veu és que la taula, el tauló, és molt profund. Per tant, la llanda, quan cau, no cau així, en perspectiva, no cau així, cloc, i cau, sinó que té este recorregut, cau, cloc, cloc, i se queda ahí sempre. Si és que cau, perquè normalment reboten. Així que això és física. La lata no pesa, clar que no pesa, no fa falta que pesa, la gràcia està en la pilota. Si la pilota la canvieu per una més dura, no us deixarà allí. El premi de... Això són matemàtiques. L'heu vist en la fira, no? Aneu a la fira, a veure si estic parlant en persones d'este món. Aneu a la fira. El que passa és que és cara de nassos, però bueno, jo vaig a passejar i a fer fotos. Són d'ací del poble. Tirar, punxar globus. Si punxes 3 globus, premi. Ahir el més tonto hem de dir, sense mirar, no, sense mirar no guanyes. La probabilitat d'encertar és cas... Bueno, si punxes els globus, així estan en anelles, és el mateix. Cas favorable que punxes el globus o que caiga dins de l'anella, cas favorable. Cas possible, doncs tota l'àrea que n'hi ha al voltant de cada anella o globus, un hexàgon. Si feu el càlcul, probabilitat, matemàtiques, àrea del cercle roig dividit per àrea total blava és la probabilitat. La probabilitat és 0,44, doncs està bé, el 50% quasi.
de fer un encert, però en física, perdó, en matemàtiques, la probabilitat d'un succés, un altre i altre, que te toque tres vegades, és probabilitat d'un per multiplicat, probabilitat de l'altre per multiplicat, probabilitat de l'altre, és 0,44 per 0,44 per 0,44, la probabilitat és menor del 10%. Benefici, 90%. El 90% de benefici, això és un benefici molt gran. I la matèria primera són globus, no és... Bueno, este és el test de l'amor. No sé si us l'heu vist, el test de l'amor. El test de l'amor es posen dos dits. Dos dits, ha estat puntuació 10, 0, no estàs enamorat, 10, i al final canvien numeració decimal i així canvien el 69, no sé per què, perquè està canviant el sistema de numeració, però posen els dits ahí, pim, i estàs enamorat, poc enamorat, va la parella, puta, i s'encén la llum. Això lo posen ahí en la fila del poble, no sé, digues. Que ¿cuántas parejas habrán divorciado por culpa de esa máquina del demonio? La màquina no enganya, el té de la veritat. Però posa sempre en el poble, Pepe, tu que és del poble, no sé si l'has vist, mi posen, sempre en Sant Vicent, en el mateix lloc, darrere del Cine l'Esperança. I passa la gent i tira diners, i no són diners, són 20 cèntims. I, bueno, on està la gràcia? El cos humà és conductor, jo soc conductor. I si no, poseu el dit en un endoll i veureu com conduïs el corrent, si esteu en contacte en terra. Esta és la meva filla Clàudia, i així teniu tocant dos metalls, i així està la pila. Lo anterior és dos metalls, un metall ahí, o qualsevol cosa que deixi conduir, un altre metall, dos metalls, d'acord? Dos metalls. Una bateria que proporciona diferència de potencial, i si tu toques aquí, la diferència de potencial fa que passi corrent d'ahí a l'altre dit. O si és una parella, un toca aquí, dona la mà, Mari, aquí, toca ahí. I de què depèn que passi més corrent o menys corrent? Poca o molta corrent? La suor, la naturalesa de la pell, que apretes molt o que apretes poc. Això és Clàudia, posa un dit. Un dit marca 0,2 o 2, marca la quarta part de microamperes de corrent. Posa tres dits, marca, no sé si veieu ahí, marca això. Si posa més dits, és com si posara un dit molt apretat. No el mateix apretar així que apretar així. La superfície de contacte que afavoreix el corrent elèctric és major. Així que és física, és electricitat, corrents elèctrics. Però t'ofereixen com un producte graciós, molt barat, 20 cèntims, així que no costa res provar. Però al final és físic, pots discutir-ho amb els alumnes, i els alumnes ho han d'entendre. O si no han d'entendre, la feina del professor és fer-se no entendre, però t'estan intentant enganyar. Tu, Pepet, tu, Manolet, tu, Vicent, tu, Rocío, qui sigues, eres capaç de racionalitzar això? Sí, anem a discutir-lo. I som capaços, i som capaços, i sou capaços. Este és, m'encanta, este és de Sant Vicent, este m'encanta. Heu de llançar la pilota i llançar la pilota d'un xut i derribar els dos bolos al mateix temps. Bueno, doncs este, ahí està el llançar, estes són fotos meves, me tinc que posar darrere i li diu a la meva filla, posa-hi, clar, que te vaig a fer una foto, i després la càmera, perquè me dona coses, no? Però fixeu-vos. Lo curiós és que quan ho fa el firaire, quan ho fa el propietari, llança, pum, i els bolos cauen. I arriba el Maradona o el Messi, l'aspirant a Maradona, a Messi o a Ronaldinho, com s'anomena, a mi no m'agrada el futbol, eh? I diu, jo això ho faig en els ulls tancats, i se posa el dia ahir, posa la pilota, pim, i només que cau un bolo. El tio m'ha frustrat, un euro més, dos euros més, posa la pilota ahir, pim, i només que cau un bolo. No cauen els dos. Arriba el propietari, i el tio és la mora per terra. Fixeu-vos com estan els bolos. No estan al mateix nivell. Si tens bona punteria, pots llançar la bola, perdó, la bola, la pilota, fixeu-vos, estan sempre una mica darrere, una mica darrere. Sempre està
Esto está explicat en un llibre de Martin Gardner. Està explicat, al final està explicat. Si la col·lisió és al mateix temps, tens la sort d'enviar la pilota al centre i la gent ho envia al centre, això és correcte, té una punteria, l'envia al centre. La pilota faria caure els dos bolos. Però com està un darrere de l'altre, la pilota pega primer en un i se desvia. S'ha acabat la història. I el tio insistís perquè està convençut de la seva bona habilitat. Un problema de col·lisions, si una cosa xoca contra l'altra, se desvia. Si xocara contra els dos al mateix temps, cauria, però no sé si. Ells se la posen enfront del barco pirata, més o menys, quasi sempre per la part d'aquí de la fira del poble, que se posen sempre al mateix lloc. I jo ho vaig buscant cada any a veure si canvien, però és que no, este, si li va bé el negoci, per què va canviar? Este el vaig veure en Sant Vicent, de la fira del poble, fa molt de temps i ja no l'he tornat a veure mai. El truc és el següent. El tinc aquí i necessito un voluntari o voluntària. És una botella de cervesa o un bolo i jo tinc que llançar en el... Me vaig a posar per darrere. Jo tinc que llançar el pèndol, llançar-lo perquè tire el bolo quan fa el recorregut de tornada. No el tire així de front, sinó que té que fer pim, tirar-lo. Voluntaris? A veure, algú del fondo norte? Vinga. Sí. A veure, ahí, dos que estic xerrant, per favor. Saben que, fixeu la quantitat de gent que n'hi ha i saben a qui estic parlant. Els dos. Dile al teu company que vinga. Enteneu el que heu de fer? Heu de llançar. És el baix vore. I el tio, el propietari, heu de fer això, llançar la bola i quan vinga l'ha de tirar. Mira, tu també. Teniu psicomotricitat fina o no? Bona psicomotricitat? Sí. Vine per darrere. Però només és en el primer viatge de tornada, no fa... i al final cau, no. Vinga, com te dius? Fran, vinga. Tens, està just en la vertical. Tens que fer que li pegue en el primer viatge de tornada, vinga. No té la psicomotricitat fina. A veure, espera, deixa. Ahí. Té que fer en el quan retorne, eh? Ho puc fer d'altra forma? Com vulguis, però és un pèndol, o sea, no. Ja me deus? És impossible. Clar, ja ho sé que és impossible. Espera. Espera. L'últim... Espera, que veig la vertical. Després de Fran va... Fede. Espera, ahí. Agafa això. No sé què l'has fet, però ha perdut... Bueno, da igual. Sí, ha perdut 2 euros. I jo li pago un. O sigui, encara guanyo jo. Ara Fede. No, ell ja l'ha dicho. Sí? Espera, la sort del principiant. Si quieres te digo cómo lo ha hecho. ¿Cómo? ¿Sí? Ah, bueno. Ah, claro, es posible. Tira el hilo para atrás, la fira. Ya, pero el de la fira, no te eso. El de la fira tenía un... ¿Se recordó? Es que es el vendedor de chambis, chamberilero. Eso que era un tubo, o no sé cómo era, una cosa, un cilindre gran, y damunt del cilindre montaba el chiringuito per a tirar, i el que guanyava li donava un roles fals o qualsevol, però se n'anaven contents. El tio feia i no se podia moure. Vinga, ara jo te controle, perquè no... Fran? Agafa-lo això, i ell no se mou ni deu. Espera, quieto, no toques, quieto. Vinga. No, la primera ja ha perdut, ja estem en pau, gràcies. No vols intentar-lo? Perquè estava mirant el públic i jo, normalment el que està fent la fira té el compinche, que normalment no ho fa, a veure, uno que vulga, i jo, i ho fa. Gràcies. No vols intentar-lo? Gràcies. Això és un pèndol cònic. Un pèndol cònic en el recorregut que fa és... Això és un pèndol cònic. Un pèndol cònic en el recorregut que fa, fa... És impossible que toque. Te pots apropar molt,
fer que el recorregut siga i passa molt a prop però no tocarà mai. I la pregunta és, i com ho fa el de la fira? I jo això era de Sant Vicent, i jo m'he calfat la vida durant almenys 15 anys i no sabia com ho feia, fins que ho vaig veure explicat. Primer me lo va fer un home. Me lo va fer i jo, hòstia, clar. El xerraire, el que està enganyant-nos. Mentre xerra, venga senyores, tac, tac, està enrotllant, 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 enrotllant. I sabeu el que passa a la gent que juga al futbol quan llança una pilota en efecte? Que fa la pilota en compte d'anar d'aquí cap allà, fa una cosa que se diu en física efecte Magnus, per rosament, per fricció amb l'aire, el firaire sap que quan l'enrotlla, tu estàs, vinga, passen, però ningú no s'entera, perquè a més és un fil més finiu que este, ningú no s'entera, vinga, passen, vinga, però vaig a vol, i el tio lo llança i la bola fa així, però com comença a desenrotllar-se, en desenrotllar-se ja està fent la trajectòria aquesta dels que juguen a ping-pong, quan pega aquest efecte, la pilota en efecte va a una trajectòria molt més corbada, o al billar, o al futbol. Com fa que la pilota tinga aquest efecte? En comptes de pegar-li un xut, enrotlla la bola. I està xerrant, i ara em ve al cap un altre, també de fira, no el tinc documentat, perquè això ja ha passat. És que ara són tots electrònics. Però no sé si en recordeu el que deia abans, una espècie de tabal, tambor, que tenia com una agulla i l'home li va i va pegant en barrots, en barres de ferro, i separava una cosa, i te tocava, i hòstia, jo que me toca el Rolex, i mai no te tocava el Rolex, separava en tots els llocs excepte en el Rolex, o el que t'interessara. Per què? Doncs senzillament perquè la probabilitat de parar-se és la mateixa en totes parts. Què passa perquè no se pare on està el Rolex, el dit? Este és el cor. Què passa perquè no se pare ahí? Doncs que tots estan a la mateixa distància, però s'està una mica per darrere. I entonces, és més fàcil que quan arriba així, no toca. Este està una mica per darrere. I passa toc, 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 i ahí pràcticament mai no se para. Està una mica retirat, un poquet retirat. Entonces está recorrent, i quan passa per ahí no xoca en res, que possiblement sigui una de les coses que hi ha en les rodes este de la fortuna que n'hi ha ahí, i l'home s'inflava a guanyar dinerets, i això ja no s'ha vist mai, són els autèntics, els que a mi m'agraden, que és el producte cutre de la fira, però és l'autèntic, no n'hi ha sofisticació, i no enganyen a ningú, o sí que l'enganyen però no tenen papers falsos, no tenen finançament il·legal. El bol este sempre m'havia intrigat fins que el vaig descobrir explicat en la revista Investigació i Ciència i després en diversos llibres. Remirant, i mira que jo aquesta revista la tenia i estava explicat l'any 70, no sé quan. Doncs jo quan vaig veure la revista vaig passar i com no tenia el problema detectat, aquest experiment no el vaig prestar atenció. Bueno, aquesta és la màquina de guanyar diners. Aquesta és la màquina de guanyar diners, en italià. Aquesta és la màquina de guanyar diners, i el nom se l'ha posat la meva filla Clàudia. Són dos pilotetes, d'aquestes que voten molt, i jo ara el que vull és que algú de vosaltres, qui vol participar jugant-se un euro virtual, i si se juga l'euro virtual pot guanyar el cuchillo jamonero virtual o el Rolex falso virtual. L'únic que he de fer és agafar la pilota d'aquesta que voten molt, pegar un vot primer, però primer un bot aquí i que la pilota passi, o esta, me dona igual el color, el verd esperança o el roig de la passió. La pilota, jo la llança, he de pegar primer un bot aquí, que bote en la paret, està bé, ja he perdut jo el meu, ara sí. Qui vol participar? A voleu de la secció de Parell del Fons. Així, aquí tenia el xic este, se va encabronar, que sí, que puc, bueno, ja us dic que no podreu, però bueno, se va, que sí, que jo puc, que jo jugo al billar, que jo jugo al billar, que jo li he de fer, i vinga, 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 no desanimeu-vos, 5 euros virtuals, 6 tirades reals, vinga, ningú,
una persona que tenga psicomotricidad fina, es que te quedas, ni alguna persona que falla a mí, pim pam, y no ni a manera. Bernardo, ¿te animas? ¿Hal? ¿Tú? Venga, venga, a mí me da igual. Venga, y ya estoy subando. Te vaig a deixar només que dos tirades reals, dos, perquè anem, com anem de temps? Una primera i una segona. Jo m'he posat ahí perquè m'agraden les pilotetes aquestes de... Espera que lleves tot. Tu avisa que te van a fer foto, eh? Me deus un euro virtual. Vinga, prou canvia de pilota. Me deus, sense mirar, me deus dos euros virtuals. Vinga, sense mirar, me deus tres euros virtuals. Quatre virtuals. 5, estàs esgotant, i 6, te lo dic ja, encara que tires. Bé, tens que fer això, què fer això? No, mira, tens que fer això, espera. Tens que fer això. Però ja ha passat el temps, retirat. El que fa un firaire, un mag, és no repetir, jo repetisc. M'agrada repetir perquè soc científic, m'agrada, a mi m'agrada quedar-me la gent, m'agrada jugar, me deus 6 euros virtuals. I si algú observa el que jo faig, perquè té truc, no sé si heu observat el que faig, perquè he posat la taula molt enredada. La gràcia està, no sé si veieu, aigua, aigua, water, bassa, eh? I me mullo les mans, perquè la pilota seca té molta fricció. I la pilota seca amb molta fricció, bueno, este és George Smooth, eh? Se lo vas fer jo, el mateix bolo, tot, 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 i sabeu per què és George Smooth? És fàcil de reconèixer. Sabeu per què? Perquè en el capítol de The Big Bang Theory du la mateixa jaqueta i la mateixa corbata. És George Smooth, és la prova, eh? És la prova que és George Smooth. Va vindre a Oriola, en Oriola, Orihuela, n'hi ha un museu de la ciència que si no el coneixeu, val la pena que el visiteu perquè està conduït, està regentat per professors. I no és el mateix veure un museu que els que l'han construït te'l mostren que veure un museu fabricat per bombo i platillo del ministre o del governant de turn. Bueno, pues va venir a inaugurar el museu i me van fer que vaig tenir el plaer i l'honor de fer la xerrada inaugural i la vaig convidar. I el tio, home, clar, va pillar de seguida el truc perquè no tenia tanta marraneria com tinc ahir. I perquè és Premi Nobel, no? No, però sobretot perquè no tenia la taula tan emmerdada com així. Així la tinc l'aigua en una safateta d'estes de suro blanc, corxo blanco, té aigua. Ara la replegue perquè és parquer, perquè veieu, i cal mullar-se les mans, doncs tindre-la mullada ahir, i això és un truc, la meva filla li va posar el nom papà, la màquina de guanyar diners. I què passa? Que quan llances la pilota, si està seca, quan llances la pilota seca, seca, xoca i n'hi ha una força de fricció contra la taula. I la força de fricció li dona un gir, així, i quan va girant així, xoca d'esta manera i el xoc és cap allà. Si la pilota està mullada, la fricció desapareix. I si no, mireu-lo en els partits de futbol quan els camps estan mullats. La pilota fa xof, xof. Quan està seca, doncs bota d'una altra manera. La pilota està, si té un, li vaig a donar efecte, li vaig a donar efecte cap a mi, que és, i ja no bota de forma natural, doncs ahí està passant el mateix. Això està explicat en les revistes de física. Està explicat en moltes revistes de física, el que passa és que jo el passe d'allà no li passe atenció i només que m'adone quan arriba el moment. Bueno, este me'l salte, bueno, l'efecte Coriolis, el capítol este és memorable. El Simpson és una enciclopèdia, les meves filles coneixen els cures a través del Simpson, no a través meu. Què dius que és un cura? Un cura sense que et deixi, va girar el capítol del Simpson del tal, perquè jo no soc religiós, o sigui, té tots els personatges, l'efecte Coriolis, abans que jo se'l pugui explicar, tinc una filla estudiant física, abans que jo li pugui explicar l'efecte Coriolis, sí, home, el que va dir en el Simpson, Bart Simpson fa una trucada telefònica
a Australia y al final fue una broma, no sé qué, y al final viaje a Australia y una de las cosas que decidís comprobar es si el efecto Coriolis, eso que diuen de que gira l'aigua en sentit diferent segons un hemisferi o l'altre, és veritat. Comprova que és veritat en l'ambaixada dels Estats Units, perquè en l'ambaixada tenen un motor, això és el vàter, en l'ambaixada dels Estats Units tenen un motor que propulsa l'aigua perquè gira com el seu país, els americans. Han de trobar-se com a casa en tots els ambients. I l'efecte Coriolis és el sentit del gir. Bé, anem a veure si és veritat o no. Jo tinc així la botella aquesta, que podeu fer-la vosaltres, és la botella de gasosa, un tap, dos taps, dos tapones. One, two. Units. Com se uneixen els dos taps? Propostes. Pegamento, supertite, ultramegatite, superultramegatite, dosis homeopàtiques de megatite. Sabeu com s'uneixen? Se fan com les gambes. Sabeu com se'n fan les gambes? A la planxa, exactament. Col·loqueu el tap damunt de la planxa, el tap de la planxa de torrar gambes, torrar xulles, i quan estan calentets poseu un paper d'alumini primer, perquè si no se fa prendre olor, agafa-lo. I col·loqueu molts, perquè segur que s'estropella. Quan comencen a posar-se gomosos, els uniu, vigileu que si toca els dits, crema. Ho sé. I quan se junten ben bé, ja teniu el tap unit. El tap unit el col·loqueu damunt de la botella i quan està damunt de la botella, en una broca, li feu el forat. No li feu el forat així perquè us podeu fer mal. I és aquesta botella amb aquesta aigua, que com me sobra aigua i me sobra el bussejador cartesià, és la forma de treure-ho més fàcil, li vaig a llevar a aquesta botella una mica d'aigua. Jo sempre dic que la botella de gasosa és com el porc en la terra, el cerdo, s'aprofita tot. I la tonyina, l'atún, en el mar, s'aprofita tot. S'aprofita la botella per a fer el bussejador cartesià, s'aprofita en el tap. Jo tinc un recull de 30 o 40 experiments amb botella de gasosa. Bé, jo agafo la botella, les unís i té el tapó, foradat, Com vas de temps? Estem acabant ja. Està foradat. Li posem, així dins veieu que tenim, què tenim així dins? Aigua. Així que tenim? Vale. Jo he sentit, el primer que he sentit és nada. Que l'he sentit, no sé qui l'ha dit, però crec que sí que l'ha dit. Lo del nada. Aigua i nada. Didàcticament, com és possible que la nada, ara ja, com és possible que la nada aguanti l'aigua? O sigui, no n'hi ha nada. Hi ha aire, hi ha aire. I ara veureu, i no cau perquè l'aire està suportant, perquè esquítate tu per a poner-me jo. Té que pujar aire perquè baixi aigua, perquè l'aire ocupa espai. Perquè baixi una cosa tan bonica com aquest tornado, veieu? És el mateix. En quin sentit gira? En el que jo vulgui fer-lo girar. Està entrant aire pel centre i caigant aigua, però si no, se canvia, se permuta aire per aigua, l'aire ocupa espai i no deixa baixar l'aigua. Si se'n recordeu com se buiden una garrafa d'oli o d'aigua o de vi, la forma de buidar, vaciar una garrafa o un cartó de llet és fer algun remolí o deixar que entri aire mentre s'expulsa l'aigua. Això ho podeu fer en casa i la veritat és que queda molt bé. És un remolí, els americans lo venen a esto com si fos un cubilet de jugar al parxís. Val 3 euros? En compte de 3 euros jo esto vaig copiar de la gent dels països de l'est. A mi m'agrada dir, quan faig un experiment, si l'ho copia d'un altre, en ciència se reconeix, se cita d'on prové l'experiència. I la gent de l'est no té diners, igual que estem nosaltres. No, estàvem pitjor. I això és bo per a l'enginy, perquè fa que s'espavilen. I unint dos tables. Bé, i això que té a veure en l'experiment de Coriolis. Bé, l'experiment de Coriolis, al final, Equador. Estem parlant dels xerraires, els que se guanyen la vida fent trampetes. Equador. Equador en Kènia. La línia de l'Equador. Una turista o un turista té una safa, una palangana,
y un barreño. Así está Ecuador, la línea del Ecuador, y este es el hombre que se guaña la vida. Come here, we are in the equator, ta, ta, la Guajira, anima la par nord, pam, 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 la par nord. Ya no se agua a la safa y el agua, gira en un costal. Con vosotros, pues, arroborem en vídeo. Venga, anima la par sud, ya no se agua, podeu ver que el efecto Coriolis, el agua gira en sentido contrario. Y la gente acaba donando dos, tres, cinco dólares, porque el hombre está ahí esperando todo el día, está muy bien. Pero que yo se lo donaría porque lo fa, es una faena, pero no porque me estiga convenciendo del efecto Coriolis. Bueno, el efecto Coriolis no es que se nota en molta, molta, molta cantidad de materia, los huracanes, los tifones. En el hemisferio norte, cuando estaban de moda los huracanes en Estados Unidos, se recuerda que había una época que todos los años posaban el Katrina, todo eso, giren el sentido antihorari, hemisferio norte, hemisferio norte, hemisferio norte. Antihorari, lo que pasa es que ahora la gente no sabe lo que es antihorari porque tú rellotges digitals, pero el sentido antihorari. Hemisferi sud, o este es hemisferi sud, horari, za. Hemisferi nord, antihorari, hemisferi sud, horari. Pero eso tiene que ser molta, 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 molta masa de agua, molta masa de agua, no una, ni una bañera tal. Bueno, y ahora anem a lo que anem. De efecto, es que no sé cuál de los dos, uno es en Sudamérica y otro es en África, no sé cuál es el mejor. Anem a veure, y ya estén casi acabando. Yo creo que... creo que es este. Tenemos que ser observadores para ver lo que está pasando. ¿Te has preguntado alguna vuelta si el agua baixa en un sentido o en otro, a un costado lateral del, del Ecuador? Primero, en el hemisferio sur. Observeu. Observeu com llança l'aigua. El secret està en com llança l'aigua. Mireu. Ja està llançant ahí. Luego posa una cosa para que pare. L'aigua no para. No para inmediatamente, la agua está inercia. Está ahí. Pero está muy bien fet. Fantástico. Tiene una floreta, o sea, está muy bien. Artesanía popular, floreta. Ahora se va al otro costado, al otro hemisferio. Mira cómo ya sale agua. Aquí hay good, pero aquí ya está provocando. Fantàstic. A mi m'agrada més, m'agraden els dos, però vull ensenyar-vos en el que està en castellà, s'observa, crec que en este s'observa millor. No, este no. Este són... Este. En este s'observa millor, este és en Sud-amèrica, perquè aquí la palangana... Observeu ahí, se observa molt bé com llança l'aigua. Perpendicularment, en cas que s'ha d'agafar una continua, és un moment que jo introduzco mi mano en l'aigua, aquesta s'empieza a mover. Sí, però podeu veure les hojas aquí. Això és en l'Equador. L'ha col·locat en l'aigua, no hem vist com llançava l'aigua, ja estava esperant els turistes, l'aigua estava quieta, quieta, quieta. Ara... Ha ha ha.
dos metres. Però observeu, aquí se veu molt bé com llança l'aigua, eh? Com llança l'aigua. Sabeu com va girar? Com va girar esta? Sí, pues a la mar y la iba y... Bueno, como estamos en Chile o Argentina, ¿cómo gira el agua? A la derecha. Coraje. Tienes que ver acá, aquí, aquí, mira. ¡Ay, joder! Pero está bien, han tirado mal un recurso científico para ganarse la vida, está bien. I ara se va. Mira com han llançat de l'aigua. Se espera un poc que s'hagi establert el vòrtex, perquè si no, al principi és una mica caòtic també. No volia privar-vos de... Bueno, i... ai, perdó. I ja estem a punt d'acabar. Hem acabat. Bueno, este és un experiment que jo faig als meus alumnes, que jo li dic la tassa de la meua sogra, és esta la tassa, de la meua sogra, perquè ho faig en Nadal, Navidad, dulce Navidad, en casa de la meua sogra, una tassa que té ella, molt de preu. El de... Se pot trencar. I no té més que... La boleta, la tassa, un fil, hilo, i una boleta. Veieu? Entonces, jo, ja no se posa nerviós ningú, però jo no faig cap truc, eh? Una vareta xinès, un palillo xino, que fa exòtic, però també és molt resistent, faig així, faig així. Això és un truc de màgia, inventat per un home en 1920 i poc. S'ha inventat, està documentat. I jo, si ho deixo caure, si veieu, la distància, no vaig amb el braç, eh? Doncs puc fer-lo tranquil·lament, i ja estic fart de fer-lo, i per allà estan ja aventurant el que passa. Està matematitzat, jo donem classes de física computacional en Múrcia, fa això, no passa res, ahí s'ha quedat. Què és el que explica? Bueno, però jo ho tinc explicat en, això és la boleta, pim, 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 com se va movent, això és la tassa, tinc a més fotos que fetes i enquadra, encaixa perfectament. És un truc que et pot fer el Mac per enganyar-te, però això va trencar. Normalment ho feia demanant un rellotge al públic, un rellotge, ara una càmera fotogràfica de ses cares, deixa-me-la tal, i això és una tassa de matacabà, una tassa que no val res, però jo puc demanar una càmera fotogràfica de ses que descartem, o un mòbil que descartem cada dos anys, la poses així, una cosa valuosa. Abans se feia en un rellotge, a veure un voluntari del públic que me deixa el seu rellotge, hi ha un voluntari, posava el rellotge ahí, i l'altre patint, se trencarà, no se trenca, mai no se trenca, per què? Perquè en física, l'important és la boleta roja, l'important és aquesta que no pesa res, és un pèndol. Pèndol. Si és curt, va de pressa. Si és llarg, va lent. Per tant, comença a ser llarg. Comença a ser llarg, va lentament. Però com cau això, s'acurta tan ràpidament i guanya velocitat que s'enrotlla. I què passa quan una cosa s'enrotlla? Que la fricció per enrotllament, si heu vist
els vaquers, quan van a l'oest a prendre un whisky al saló, què fan? El cavall viu? O els mariners, què fan? Dos voltes i ahí s'acaba, no? Perquè la fricció per enrotllament va de forma, en física se diu, en matemàtiques, exponencial. I no és el mateix, el doble de voltes no és el doble de fricció, és elevat a dos vegades més, això és molt. Això no, no està publicat, ho vaig a publicar perquè m'eix molt bé. I que se pot matematitzar, se pot explicar en fórmules matemàtiques. Així que esta enganyifa, esta broma, pues, té una explicació física i la millor forma de guardar la tassa. El fil, no poseu mai el dit, el dit no el poseu, perquè jo el vaig fer amb un llapis i la força i la fricció és tan forta que el llapis se queda en un surco, en un solc. I si poseu el dit, segur. I el fil és un fil d'estos d'enquadernar, d'un fil que no se trenca fàcilment, perquè a vegades pot ser que quan acabe la tassa ahí, de la tirona final, se trenque com quan trenca un fil de cosir. No és un fil de cosir d'esos que compreu en la tenda de tota cent, o tot, no, és un fil de fer xarxes, redes, de forcir redes, no és de pescar de nylon, és un fil dur. O se pot fer un tros de cotó, però lo faig així perquè és la millor forma de guardar-lo. I jo no moc la mà, esta no la moc. I va tan de pressa i és la millor forma de guardar-lo. I jo crec que en això ja ha acabat. Així que gràcies per la vostra atenció i sapigueu... Així que si algú vol preguntar, comentar el que siga, i si no, és l'hora que és, però... ¿Alguna pregunta? ¿No? Bueno, yo tengo una... Yo sé, yo descubrí... Bueno, yo no, mi primo descubrió cómo resolver el tema de los cubos. ¿De los cubos? Los cubos, ah, cómo sí. Meter... Y era tirando los jamones que vienen arriba y la... No te dejará el propietario. Ya, pero no lo hacía cuando lo miraba. Claro. Normalmente, lo de llançar la pelota a los puals te posa a més. Solo se da un premio por persona por día. O sea que puedo guanyar una vegada, pero no repetirme, pero está bien. Sí, Sergio. Bueno, más que nada por quitarme transparencias del viernes, porque tengo tantas que tengo que quitar alguna. Entonces, algunas de las cosas que has hecho me han recordado cosas que iba a contar yo. Lo siento. No, mejor, si te lo agradezco. Por ejemplo, lo de los platitos y meter la moneda. ¿También está por allí arriba? No, esta es la primera que me he acordado, pero te lo digo por los... Claro, el truco ¿dónde está? El truco está en lo que dices tú, que no se conserva o que debe conservar en un momento en lineal, claro, la cantidad de movimiento esta famosa, ¿no? Claro, ¿dónde está el truco además? En que tú tienes que lanzar la moneda al plato con aire por el medio. Si tú te dejaran lanzar la moneda al plato con un bote, claro, es mucho más fácil. Claro. De hecho, esto se juega. Cuando eres joven se juega y cuando metes la bola te pegas un traguito de lo que sea. Sí, sí, y acabas sí, con una cogorza impresionante. Sí, lo que él dice es eso, que tienes un vaso de chupito o algo así, eso, y eso. Tienes que lanzar la moneda haciendo esto, que pegue. Exacto. Y que claro. Entre en un vaso, ¿eh? Claro. Ese bote es el que te quita movimiento lineal y entonces hace que caiga mucho más fácil donde quieres. Y luego otra cosa que me has recordado sobre todo, el jueguecito de las latas, que tiene que ser la pelota blanda, si tú quieres tirar las latas. Sí. Bueno, eso se ve en el cine, en los superhéroes, ¿no? Cuando Superman camina y disparan sobre él, ¿no? Disparan con una ametralladora en una escena, en una película, que disparan una ametralladora sobre él continuamente balas, sobre su pecho. Y el tío sigue avanzando. ¿Qué hacen las balas? Evidentemente, rebotan. Rebotan en su pecho, es decir, que estás produciendo un choque, como decías tú antes, en el que se rebota el objeto. Y entonces es mucho más difícil o es mucho menor el daño que se consigue cuando tú haces que la bala quede en el pecho. Que, ¿vale? que quede o que haga así, plaf. Exacto, plaf. Que pierda mucha más energía, que el choque sea, digamos, más inelástico, ¿no? Y luego el otro caso que recuerdo cuando era... lo que también relacionado con el plato, ¿no? Lo que dices de o cuando lanzas algo para que rebote, o cuando no puedes eliminar ese momento lineal que dices tú, ¿no? O algo que tiene un momento lineal inicial, no puede perderlo.
Hombre, de hecho sí lo pierde, y lo sabemos todos, porque al final el rozamiento se encarga de esas cosas, ¿no? En el caso ideal. Claro, siempre es en el caso ideal, que es lo que contamos en clase. El rozamiento siempre nos lo olvidamos, salvo cuando nos conviene. Claro, que cuando nos conviene lo metemos y decimos, mira, esto es por el rozamiento. Claro. Vale, pero eso se ve en muchas películas de superhéroes. Los superhéroes son los, digamos, la panacea, ¿no? Para explicar leyes incumplidas de la física. Bueno, ¿qué vemos con los superhéroes? Sobre todo aquellos que tienen superfuerza, ¿no? Superman, Spiderman, la cosa de los Cuatro Fantásticos. Entonces, hay escenas en las que se ve siempre, muchas veces, pues un superhéroe que va a salvar a quien sea, ¿no? A cualquier, digamos, ciudadano normal, sin superpoderes. ¿En cómo? Pues que viene un autobús hacia él, ¿no? Viene un autobús hacia ti, ves que van a atropellarlo y el superhéroe de turno se pone delante y detiene el autobús. Eso no se puede hacer, porque ese momento lineal del autobús, ¿de dónde se va? El choque tiene que chocan y quedan los dos en el mismo sitio. O sea, que tú tienes un momento lineal inicial, distinto de cero, y al final es igual a cero, porque los dos están quietos. Uh-huh. Y eso se ve en La Cosa, se ve en Hancock, no sé si habéis visto la película Hancock, el superhéroe este borracho, drogadicto, de hecho puré. Exacto. O sea, claro, o sea, el principio de conservación del momento lineal tiene que cumplirse. Entonces, lo que no puede hacer el momento lineal es desaparecer, ¿no? Y todos estos juegos que me has propuesto tú ahí me han recordado mucho a estas cosas de los superhéroes. Nada más. Pues nada, gracias. Como veis, la física o la ciencia está entre nosotros, en los juegos de engañadores, en la ciencia ficción, en todo un poquito. Y el unos lo aprovechamos para entretenernos, pero sobre todo para despertar ese espíritu crítico. ¿Por qué es posible esto que está sucediendo? Voy a intentar racionalizarlo, y si no lo sé, le pregunto a mi profesor de física, o a mi amigo, o a quien sea. Pero no nos creamos a pie juntillas ni eso, ni la homeopatía, ni, o sea, porque somos capaces, somos personas humanas capaces de dar una explicación racional. Pero bueno, perdona. Nada, ya que nos ponemos una curiosidad que tuve alguna vez, un poquito más joven, un poquito hace 30 años quizás, ahí en Cosmocaixa, en Madrid, la difunta Cosmocaixa. Por cierto, es que a la entrada de Cosmocaixa estaba, no sé si alguna vez habéis estado allí, estaba el péndulo de Foucault allí. Está trucado. Eso te iba a preguntar, porque claro, yo me comentaron, eso lo pregunté, y dice, no, es que el truco es que a partir de 15 metros y tal, la tensión es tan pequeña que hace que el movimiento del péndulo sea prácticamente, de hecho el péndulo está ahí eternamente, con una cadencia siempre la misma y prácticamente actúa como reloj, porque sí. cada no sé cuánto movimiento iba tirando un palito. Un bolito que está... Así, sí. No. Y claro, no se para, obviamente está trucado, ¿no? Sí, bueno, no, pero todos los péndulos están trucados para recibir un péndulo de Foucault. Un péndulo de Foucault es... ¿dónde tengo mi reloj? No, es que me gusta más el reloj. Un péndulo de Foucault... es esto, y lo utilizó Foucault para demostrar que la Tierra giraba. Fijaos, yo lo pongo a girar hacia vosotros, y yo soy la Tierra, yo estoy girando, y sigue manteniendo el plano de oscilación hacia vosotros. Si aquí debajo hay algo, que soy yo la Tierra, y va mi mano, está girando con mi mano para vosotros, pero si yo giro, la gente que está en la Tierra dice, uy, pues ya no está apuntando en la dirección de los dedos, está en otra dirección. La gente lo veía, eso fue una muestra de que la Tierra giraba, no se podía ver, salvo las estrellas, y eso fue una demostración. Ahora en todos los museos de la ciencia hay un péndulo de Foucault, que es grandísimo, muy visualmente llamativo, pero hay que darle energía. Primero, tiene arriba algo electrónico o electromagnético que le da clac, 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 pero aparte eso para que no se pare, pero aparte para que vaya como debe ir, dice, cada cierto tiempo tira. Ahí la mayoría están trucados. Hay gente que lo hace bien, un amigo mío, Miguel Cabrerizo, que es un gran divulgador, los hace bastante bien, que yo sepa. Y entonces, la gracia es, claro, el que es físico reconoce que está bien hecho. Al público le da igual, ve, uy, cuántas bolas, cuántos palotes ha tirado. Pero muchos están mal hechos, pero vamos. Es casi la joya de la corona de todos los museos a la entrada. Y además que el efecto del fútbol sobre muy pronunciado cuando está en el Polo Norte. En el Polo Norte. Porque si está en las latitudes bajas, en el Ecuador no hay ningún efecto. En el Ecuador no hay efecto, en el Polo Norte es máximo, da una vuelta en un día. Y en las latitudes intermedias, como aquí, 40 grados, pues no recuerdo la fórmula. Pero es una manifestación de... lo hizo en el siglo XIX,
la Tierra gira, ¿cómo lo vas a saber? Pues así. Y fue en el Panteón de Francia de París, una cosa, si no recuerdo malamente, una cosa bastante impresionante para la época. Y otra joya de la corona es de todos estos centros, también estaba la puerta de Cosmocaisa, y creo que he visto uno, no sé si he visto uno por aquí, que es una piedra esférica inmensa, tremenda, que la hace girar, que está girando prácticamente sin rozamiento, solamente pues por una pequeñísima capa de... Está girando, no, la haces girar. La haces girar con una pequeña capa que anula toda la... Una bola de granito, como así, como tal, como las bolas estas de adelgazamiento de, o como se llame, de los gimnasios, de granito, que reposa sobre una superficie también de granito, con la forma para acogerla, pero entre ellos hay una pequeña fuentecilla de agua. La fricción, o sea, que evita esa pequeña fuentecilla de agua, es como los coches, el asfalto seco, frenas bien, asfalto húmedo, patinas, pues eso, y te pones ahí un crío, te pones así la bola de granito a moverla, y es que la ves moverse y te asombras. No nos están engañando, están haciendo una cosa que te asombra, son esos... Porque, ¿eh? En Granada hay uno, en casi todos los museos que se precien, en Cosmocaisa hay otro. Todo eso está copiado, bien copiado, del Exploratorium. Si alguna vez vais a San Francisco, no dejéis de visitar el Exploratorium, tema de museo así de experimentos, una gozada. Y si vais en estas tierras, la comarca de la Vega Baja del Segura, el Museo Principia, sus posibilidades, tiene un museo muy bonito. Y en Málaga tienen otro que se llama Principia, hecho por profesores. Estoy hablando de los que están hechos por profesores, vale la pena visitarlos. Otro par de cosas por apuntar, ¿no? Por ejemplo, lo que has dicho cuando has contado ahora mismo lo último, lo de la tacita y el péndulo, esto que se enrolla la cuerdecita, el palo, eso aparece en una novela de Julio Verne también, no sé si lo conoces, no recuerdo ahora el título, cuál es, Antifer o el maestro Antifer, algo así. Están, me parece que es una inauguración de un barco, la botadura de un barco enorme, ¿no? Entonces, de repente, se sueltan las amarras y el barco se escapa. Entonces llega este hombre, que presume de una gran fuerza, y dice que él, cogiendo la soga, el cabo, puede sujetar el barco para que no se escape. Y lo que hace es eso, es cogerlo y enrollarse alrededor de su cuerpo la cuerda unas cuantas vueltas, y entonces, con el rozamiento, lo que hace es poder detener el barco. Eso es lo que se llama, que dices que crece exponencialmente. Sí. Fue descubierto, no sé si lo sabéis, por el matemático Euler. Euler, el que encontró esa expresión. Sí. Y la otra cosa que te iba a decir... Perdón, una interrupción. En relación con eso seguramente Julio Verne lo vería, inspirándose en los libros de ciencia recreativa del siglo XIX, sí, que hay un experimento clásico que es un niño flojucho, el niño flojucho es capaz de arrastrar o detener o impedir que le arrastren 4 o 5 machongos, que decimos aquí, gente grande. ¿Cómo? Coge dos escobas, así, una escoba y otra, y entonces los otros están ahí y hace que se enrollen 3 vueltas o 2 a la escoba. Y el niño está aguantando aquí de un... Y entonces, la fuerza que yo hago aquí, multiplicada por la exponencial del número de vueltas, es capaz de soportar, contrarrestar la mucha fuerza que hacen esos, que me imagino que va en la línea de lo de... ¿Me lo pasas cuando luego hablaremos? Y lo otro que te decía, lo de los péndulos, ¿no? Porque los péndulos también se prestan. No sé si conocéis a Walter Levin, sí, el profesor de física, hace un experimento muy bonito en su clase, que es coger un péndulo gigantesco, sí, ¿no? Y ponérselo en la cara, ¿no? Una bola enorme, y soltarlo, y quedarse el tío en el sitio, ¿no? Y todos los alumnos esperan que se le parta la cabeza, que es una cosa muy atractiva, siempre que se te parta la cabeza el profesor de física, entonces se ve rápidamente, ¿no? Se ve en el experimento que la bola nunca le golpea, ¿no? Sí. Eso lo hemos hecho nosotros en Murcia. Sí, eso nosotros lo hemos hecho en Murcia, que hay una Semana de la Ciencia, que será ahora en noviembre, estáis invitados a venir, la Semana de la Ciencia de noviembre de Murcia es fantástica, y el 26 es la noche de los investigadores, que también está muy bien, y nosotros lo hicimos con una bola de lanzamiento martillo, porque mi pregunta era, ¿dónde consigo yo una bola pesada, venga, pesada que garantice que sujeta bien? Porque mi temor siempre era que tengo una bola potente de bolo, de bolera, pero si se me rompe la vamos a fastidiar, porque entonces hay quien sigue viajando, ¿no? Aunque viaje así, pues te puede pegar en otra parte del cuerpo que también hace daño, ¿eh? Entonces,
una bola de martillo que ya está preparada, le pusimos una buena cable de estos de acero trenzado y bueno, la gente, además lo mejor de eso, con lo que le dice Sergio, es que tú tienes un individuo, esto está, la bola es grandota, cuelga del techo, ¿eh? Y pones la persona y esto lo haces así, esto está colgando más o menos de mitad de la, no mitad de la habitación, sino donde está la, el aire acondicionado, y tú te lo pones aquí, esto está así tenso, y dice, ahora es cuando vuelva, y todo acojonado, cuando vuelva, te va a pegar la cara, no te pega nunca, por conservación de la energía. Pero nosotros lo hacíamos a la gente poniendo una lata de gaseosa. Poníamos esto así, poníamos la lata de gaseosa vacía, no poníamos nada, hacíamos así, venga, lo poníamos a la pared, hacíamos así, y luego poníamos la lata de gaseosa, y le pegaba, y hace la lata, ahora ponte tú, claro. Cuando se pone él, no se pone, no lo ponemos a la pared, lo ponemos así. ¿Entendéis lo que os digo? Cuando ponemos aquí ya no es, es que si no sí que te pegaría. Aquí no porque hay mucha fricción, pero sí que te pegaría. Nosotros ponemos la alta gaseosa y toda la gente acojonada. Pero vamos, un experimento de Walter Lewin. Entréis en internet, en el MIT, está en el MIT, ¿no? Massachusetts Institute of Technology, un profesor muy, muy carismático. Es una forma de comunicar con los alumnos. Yo la valoro mucho. No hay que confundir eso con que todo el día estemos haciendo esto, todo dosificado. Pero la gente que se dedica a la enseñanza, cuando los alumnos se ponen así tontos, que se pone, es que la gente se pone tonto, pues llega ese momento, ese día tonto, vamos a hacer experimentos. O cuando uno tiene una no sé cómo llamar ahora, tutorías o algo de eso, que es no hacer nada, pues en lugar de no hacer nada, al final los alumnos te lo piden. Tutorías o el minuto de la ciencia, vamos al patio, al minuto de la ciencia, al final los chavales dicen, maestro, maestro, es que no hacemos el experimento de la semana. Son cosas, y sobre todo eso es sorprendente, los experimentos sorprendentes, los que les sorprendan y que puedan ellos hacer en su casa, del buzo cartesiano, la gente lo hace en su casa, los críos, y tienen una sensación de placer, o sea, la felicidad absoluta, porque han sido ellos los protagonistas, y además se lo explican, y eso le da una satisfacción que no lo podéis imaginar. Muy bien, vamos a dejarlo aquí porque los alumnos están quedando tontos también. Solo tengo una preguntita. Tú has dicho que todo es física, como has dicho al principio. Entonces, me gustaría saber por qué con tanto político corrupto le seguimos votando a los mismos. Vosotros, yo no. Yo sé a quién voto y si queréis os lo digo. Bueno, es una broma. Un aplauso. Y...